Hola de nou, sóc Màrius Fuentes i continuant amb aquest mòdul 5 sobre artròpodes d'interès alimentari i paràsits deteriorants dels aliments, iniciem aquesta lliçó 5.5, artròpodes deteriorants dels aliments i productors d'afeccions de tipus professional. Diversos paràsits pertanyents al fílum artròpoda, tant taques com insectes, exerceixen un important paper com a paràsits deteriorants dels aliments, com ara sobre els productes vegetals, els productes emmagatzemats, els productes carnis, els productes piscícoles i, sense menysprear ni oblidar, les plagues dels conreus, encara que aquestes no són objecte del present curs. Aques estigmats, com diverses espècies del gènere Tirofagus, s'hi desenvolupen sobre el pernil al llarg del seu procés de curació, provocant el rebuig per part de bastants dels seus consumidors. S'hi poden desenvolupar també sobre altres aliments que tenen procés de curació i que són rics en proteïnes. La seva presència és de vegades bastant elevada, amb una prevalència important, és a dir, un percentatge de peces parasitades per l'àcar bastant gran, i els canvis organolèptics que causen sobre el pernil i els altres aliments afectats converteixen aquests àcars en un important paràsit deteriorant. A la diapositiva podem observar dues imatges de Tirofagus sobre el pernil a l'esquerra i amb una imatge permanent al microscopi òptic en la foto de la dreta. Termanissus gallinae és un àcar paràsit hematòfag típic d'aus de corral i produeix una important anèmia a aquestes aus i exerceix a més un paper deteriorant important entre els ous, ja que les taques de sang que s'hi presenten a la closca d'aquest, provinents de les fentes dels àcars, són marques que no s'hi netegen fàcilment i que fan que es queden de forma permanent a la closca i que l'ou perga el seu valor i, per tant, la seva qualitat i preu en el mercat. A la diapositiva podem observar dues imatges d'aquest Termanissus gallinae, un dibuix esquemàtic a l'esquerra i amb un muntatge permanent al microscopi òptic a la dreta. Els grans de vegetals emmagatzemats, fins i tot els ja envasats, amb freqüència són atacats per insectes que s'alimenten d'ells, de vegades de forma molt específica. Concretament, són els insectes coneguts com a corcons. Els ous d'aquests corcons poden estar presents als aliments des del seu origen i abans de l'envasament del producte, però no hi poden desenvolupar-se per la manca de les condicions adequades de temperatura, d'oxigen, d'humitat, etc. Tanmateix, una vegada obert l'envàs contenidor, al no presentar-se, o al presentar-se, millor dit, les condicions adequades o per una fallada en el procés d'envasament, els insectes s'hi poden desenvolupar i crear un problema de deteriorament d'aquest producte, el qual acabarà, sens dubte, sent rebutjat pel consumidor. A les imatges de la diapositiva podem veure aquests corcons sobre algunes lleguminoses i grans. La presència de larves de mosques, entre elles les productores de miasis humanes, poden produir un deteriorament també important sobre alguns aliments que han estat que no han estat convenientment conservats o protegits, destaquen per la seva presència i per la seva freqüència, les larves de les espècies de mosca del gènere musca, mustina, fania, entre altres mosques comunes, però també de lucília, de callífora, de crisomia i de sarcòfaga, entre les altres mosques peridomèstiques. A la diapositiva podem veure unes larves de musca domèstica sobre una peça de corder que va estar cuinada prèviament i que en posterioritat va estar contaminada per unes larves de mosca que varen emergir de l'ou que una femella hauria post sobre la peça de corder una vegada aquesta ja havia sigut cuinada.
En aquest cas, ben bé s'hi podria produir també un cas de miasi gastrointestinal sempre que les larves de mosca encara estigueren vives i foren ingerides senceres i sense ser mastegades. A la foto inferior dreta tenim una carnera, que ja hem comentat, que és un antic catifell que protegia els aliments, com ara la carn i el peix, sobretot dels artròpodes, i que a més permetia un bon assecat d'aquests aliments i, per tant, una bona i llarga conservació. Alguns artròpodes, fonamentalment àcars, a més de ser paràsits deteriorants dels aliments, sensu lato, és a dir, el sentit ampli de la paraula, i poden produir afeccions anomenades de tipus professional, generalment afeccions dèrmiques com a conseqüència de les picades o de respostes al·lèrgiques entre el personal manipulador d'alguns aliments, des del seu origen fins al seu emmagatzematge i la seva dispensació. Entre aquests artròpodes hi ha l'àcar de la sarna, Sarcoptes scabiei, i encara que aquest àcar és ben conegut com a productor de la sarna humana, algunes subespècies produeixen també sarna en animals domèstics. La manipulació d'animals parasitats hi pot produir una sarna de tipus professional, la qual generalment hi cursa de forma molt menys patògena que la pròpia subespècie humana. Una protecció adequada al manipular els animals vius o morts és una de les mesures preventives suficients i més importants per evitar aquest tipus d'infestació. A la diapositiva podem observar un cèrvid afectat de sarna i a l'esquerra un muntatge permanent al microscopi òptic de l'àcar Sarcoptes scabiei en la foto de la dreta. Els àcars Piemotes tritici i Piemotes ventricosus són àcars microscòpics productors d'importants dermatitis en persones que entren en contacte amb grans emmagatzemats contaminats amb aquestes espècies. Aquests àcars s'alimenten de larves d'insectes que també hi viuen als magatzems de gra, fonamentalment els àcars de l'espècie Piemotes tritici. A la diapositiva podem observar una fotografia d'aquesta espècie d'àcar. Una de les mesures preventives més efectives per evitar aquesta plaga és la desinsectació dels graners o d'altres espais d'emmagatzematge de gra. La desaparició de la venda a granel a les zones rurals hi ha provocat una important disminució de la prevalència d'aquestes afeccions de tipus professional, però que en cap cas hi han desaparegut. Recentment s'hi han reportat casos en collidors de fruites i en manipuladors de grans emmagatzemats en diverses poblacions del País Valencià. A més, els àcars del gènere Tirofagus, així com l'àcar d'Hermanissus gallinae, també poden provocar afeccions dèrmiques i al·lèrgiques a l'ésser humà. Tirofagus hi pot provocar reaccions al·lèrgiques a aquests àcars que poden produir dermatitis tant per les pròpies al·lèrgies com per la manipulació dels aliments que contenen l'àcar. I en el cas de Dermanissus gallinae, hi pot produir dermatitis per la seva picada a persones que treballen en la manipulació de les aus de corral. A la diapositiva podem observar diverses mostres de picades i les seues reaccions al·lèrgiques en una persona parasitada per Dermanissus gallinae. I com sempre, us deixem les nostres cites bibliogràfiques i enllaços d'internet lliurement accessibles perquè completeu, si ho cregueu convenient, la vostra formació sobre aquest tema.